Avui al Vallès Educa iniciem el programa visitant l'escola Juan Ramón Jiménez de Sabadell per conèixer el projecte Els instruments visiten l'escola que impulsa el Conservatori de Música. Acompanyarem els alumnes de 6è de l'escola Joan Blanquer de Castellà en la visita que fan al seu proper centre educatiu, l'Institut Puig de la Creu. Esbrinarem com es prepara un dels canvis més importants en l'etapa educativa d'un infant. Gaudirem del darrer dia de classe anant a l'escola Font de l'Alba de Terrassa i parlarem de com aprofitar les vacances d'estiu. Comencem! Iniciem el programa per compartir amb els alumnes de l'escola Juan Ramón Jiménez de Sabadell un dia diferent i musical. Per fer-ho, hem passat tot un matí amb ells per conèixer el projecte Els instruments visiten l'escola que protagonitzen els alumnes del Conservatori de Sabadell. Amb el concert, els nens i nenes poden gaudir i conèixer en profunditat uns instruments i una música que poques vegades poden fer en directe. Avui, el que us presentem és una orquestra de... De què? De vent! I una nena ho ha dit molt bé, una orquestra de vent. El que hem fet avui ha sigut l'última sessió d'un programa que es diu Els instruments visiten l'escola, que està emmarcat dins del Ciutat i Escola de l'Ajuntament de Sabadell. És una activitat que nosaltres vam oferir fa 2 anys arrel d'una experiència anterior, que va ser una visita que vam fer a una escola que ens va demanar d'anar a fer una audició instrumental. Nosaltres vam triar aquesta activitat perquè vam considerar que era molt interessant i era com una mena de suport per als nostres alumnes, perquè ells no estan habituats a veure aquests tipus d'instruments, ells els troben com molt llunyans. Hem vist una activitat participativa, una activitat d'acostament de la música, del conservatori, dels instruments, aquests que tenen tan llunyans els nanos, en el seu lloc, en el seu espai habitual, que és l'aula. Per uns nens que sovint no els coneixen, els han vist a la tele vestits amb gent molt sèria, no? I aquí veiem nens joves, no?, de la seva edat, tocant aquests instruments. Pels alumnes de les escoles que participen del programa, aquesta activitat els ofereix l'oportunitat d'ampliar els seus aprenentatges de l'àrea de música en diferents vessants. Els nens i nenes de l'escola Juan Ramón Jiménez han pogut gaudir d'un concert acústic en directe, fer una aproximació a instruments als quals estan poc habituats i, sobretot, descobrir nous sons i timbres que capten la seva atenció. L'activitat d'avui, bàsicament, per a aquests alumnes ha estat poder anar a un concert i poder saber i escoltar una agrupació instrumental, perquè això ells, en la seva realitat de vida, no la tenen. Per ells és una realitat diferent, és el que els han dit, ni els coneixen. Com a molt, alguns noms sí que se'ls sonaven al clarinet, perquè suposo que a la classe hi ha audicions i van fent instruments, però els més, uns quants, no? Els han vist. Els han pogut, no sé, com palpar, no? El primer benefici dels alumnes de les escoles on anem és sentir música en directe. Això és el primer benefici, vull dir, estan acostumats els nanos a anar amb cascos, a escoltar el telèfon, la música pel telèfon o per la tele o per on sigui, per tant, música en directe. I els hi és emocionant, jo crec que els hi és emocionant. Es fa un silenci bastant important, almenys 2/3 de l'audició, després ja es distreuen una mica més, però es fa un silenci i una tensió important. Trobar-se una quantitat d'instruments allà davant, doncs clar, els ha sobtat i els ha agradat. Hi havia nanos que, per exemple, normalment són més moguts i avui han estat allà observant quiets. El projecte Els instruments visiten l'escola també té la virtut de portar beneficis als alumnes del conservatori que participen del grup de vent Euterpe. Per començar, els nois i noies adquireixen coneixement de la ciutat,
ja que al llarg del curs acaben visitant pràcticament tot Sabadell. D'altra banda, gràcies als concerts, els alumnes del conservatori tenen un públic totalment diferent a l'habitual, el que els obliga a posar-se en un paper diferent. Sí, els nostres alumnes estan emocionats. Primer estan emocionats perquè se salten a l'escola, no? Aquell dia no van a escola i això els fa molta gràcia. Després, agafar un autobús i anar-se'n a una barriada, no? Que jo m'he sorprès de conèixer Sabadell a través d'anar a fer aquests programes, no? Ells mateixos no, segurament no han sortit del centre, el Creu Alta o el Gràcia, que són els barris que una mica alimenten l'escola de música. Per tant, ja hi ha una activitat de sortir i conèixer la ciutat a un altre nivell, no? L'interessant és que els alumnes van a l'escola a tocar a un públic molt diferent al que ells tenen habitualment. El públic que ells tenen habitualment són els pares i els familiars, no? I llavors, quan van a l'escola, l'interessant és que tenen companys, no? Que són amics de la mateixa edat, que vulguis o no, són una miqueta més crítics. Entrar en una escola i fer un concert en allà, la responsabilitat que comporta, no? Fer-ho bé i ensenyar-ho, i a més t'estan mirant i t'estan admirant, no? Només t'estan admirant uns nens i estan dient que bé que ho fan i que interessant que és això i com fa sonar això, no? Això dignifica un extraescolar que a vegades és difícil d'encaixar. Quan toques en públic estàs més atent, has de tenir més concentració, estàs més nerviós i el profit que en treuen és que es preparen més per a la vida, no? De músic, d'anar a tocar. Una altra de les virtuts que té el projecte és que els alumnes del conservatori ensenyen als nens i nenes de primària. Aquest és el fet diferencial que va buscar l'escola de música a l'oferir aquesta activitat amb la intenció de crear un clima de proximitat entre els joves músics i els escolars. Jo crec que aprenen, veuen què es pot fer, veuen que existeix, que a més ho han fet uns alumnes que són, que són joves, relativament joves i són molt propers a les seves edats, i que no és una diferència tan gran com es pensen que és. És a dir, pot ser que un nen toqui un instrument com aquest. Nosaltres quan vam programar aquesta activitat vam dir, hem de buscar una cosa singular, una cosa que sigui diferent, no? Perquè per escolars ja n'hi ha de molt ben fets. Bé, aquesta és precisament la singularitat d'això, no? Que són nens que fan una activitat d'altres nens. Que siguin nens ensenyant a nens és un recurs pedagògic boníssim. Anar a l'escola, per exemple, l'utilitzem moltes vegades, ajuda l'altre, escolta, dona-li aquell cop de mà. Són nanos que són més propers a ells que els mestres. Llavors, tenen una motivació diferent per escoltar, una motivació diferent per apropar-se, per obrir els ulls. Els mestres valoren molt positivament l'activitat. Durant un matí, els seus alumnes han gaudit d'un concert en directe, han descobert nous instruments i ritmes. A més, gràcies al projecte, es fa una aproximació cultural a la música, una branca que ajuda els escolars en molts aspectes de la seva educació. Home, jo les poso amb una puntuació molt alta, perquè a més, normalment, les persones que venen a fer aquest tipus d'activitats ho fan altruistament. És a dir, és un esforç que ells fan per venir a una escola. Dediquen el seu temps per poder ensenyar als alumnes les coses que ells saben. Anaves veient les cares i veies unes cares, uns ulls molt oberts, no? Nanos que no podien ni aguantar-se, que tenien que fer, no? Tenien que anar seguint i acompanyant el ritme que anaven marcant. Per tant, jo crec que és una activitat fantàstica. Sí, sí, exactament. És apropar el conservatori, la música i la cultura, doncs, a la ciutat, als alumnes i a tots els alumnes, perquè hi ha alumnes que els agrada més potser el flamenco, hi ha uns altres que els agrada més la música pop, el rock, i l'interessant és que poden fer música de tot tipus, no? La música, hi ha estudis fets, no? La música estructura el pensament, no? Diuen, la música potencia competències com les matemàtiques, el càlcul, però la música també és cultura, també pots parlar de geografia, també pots parlar de llengües,
també pots parlar d'imaginació, de creativitat, d'art, no? En definitiva. Per tant, és una manera de realment emportir les competències de qualsevol alumne. A més, ens passa, no? Que les escoles ens diuen que els nens que estudien música milloren. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu! I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. A I Sabadell. En aquest segon reportatge volem parlar d'un dels moments més importants en l'etapa educativa de qualsevol infant, el pas de la primària a secundària. Per fer-ho vam acompanyar els alumnes de 6è de l'Escola Joan Blanquer de Castellà del Vallès a la visita que van fer al que serà el seu proper centre educatiu, l'Institut Puig de la Creu, on passaran els propers anys de la seva vida acadèmica. Els alumnes de 6è són rebuts per professors de l'institut que els hi donen la benvinguda. Per fer més profitosa la visita, també hi participen alumnes de primer d'ESO que comparteixen la seva experiència. Doncs avui hem fet una mica la visita de l'institut, doncs que el curs vinent els nostres alumnes de l'escola aniran a l'institut. No? Hem anat a visitar concretament a l'Institut Puig de la Creu, que és on estaran la majoria d'ells. Aquesta activitat està programada una miqueta doncs, perquè els mateixos alumnes puguin veure de primera mà el lloc on estaran doncs, la resta de 4 o de 6 anys seguits. Els hem donat la benvinguda i els hem explicat una miqueta com li faríem aquesta acollida, que constava doncs, una primera part, que és l'explicació que els hi fa la Imma, sobre una miqueta com funciona el nostre institut, quines diferències trobaran. I a més, a part de ens ha rebut el coordinador, també hem vist exalumnes nostres i són aquests que els han anat explicant doncs, el que preguntaven els nostres alumnes, les seves inquietuds. És una mica que aquest salt que faran a l'institut, que és bastant important, no ho sigui tant, no? I que d'alguna manera es familiaritzin amb què és l'institut i què millor que els rebin alumnes de primer d'ESO i que els hi donin aquestes explicacions. El pas de la primària a la secundària provoca una barreja d'emocions en els alumnes de 6è de totes les escoles. L'emoció d'anar al curs vinent a un nou centre i la il·lusió davant del nou repte es barreja amb una certa por i pèrdua de seguretat, una fase que es nota molt els darrers dies de l'escola. Els docents tenen aquest factor molt en compte per tal de fer un correcte acompanyament als nens i nenes, també durant els primers mesos a l'institut. Hi ha una barreja d'emocions, de novetat, una mica n'hi ha doncs, que tenen aquella por, no? És a dir, el desconegut, no? Que és normal, no? I amb aquesta edat doncs, que estan amb canvis constants, no? Físics i psicològics. Una mica la por, la desconeixença, la motivació, el que els espera. Es veuen grans però encara són petits. La veritat és que els primers dies doncs, bueno, són tot novetats per ells, tot i que han vingut, però clar, ja ho viuen en primera persona, ja és experiència pròpia. El fet d'haver de canviar de classes, de tenir tants professors diferents, tantes matèries, en fi, per ells bueno, és tot un canvi. També és veritat que el perfil dels alumnes és molt variat, hi ha alguns que s'adapten d'inici, altres necessiten una miqueta més de temps, però bé, al llarg del primer trimestre ja podríem dir que molts ja estan adaptats a l'institut i a les dinàmiques de l'institut. I sí que és veritat que jo crec que durant el primer trimestre evolucionen ràpidament. El fet també, una cosa que els angoixa molt, és el fet de si aniran amb els seus amics o no, però després es veu que com que aquí
clar, vulguis que no, doncs, tenen contacte amb alumnes d'altres escoles i veuen que es poden obrir a companys diferents. Jo crec que el canvi en si és positiu. El pas dels estudis de primària a secundària és considerat com un dels canvis més importants dins l'etapa educativa de qualsevol estudiant. El canvi de centre, sumat a l'edat que tenen els nens i nenes de sisè, provoca certa resistència en els alumnes. És per això que des de l'escola es fa un treball molt important de preparació de l'infant, que ha d'ajudar a l'èxit en aquest traspàs i en els propers canvis que tindran els alumnes al llarg de la seva vida acadèmica. A tothom ens costa canviar, fins i tot a un adult, no? Quan has de canviar de feina sempre és una mica veure què et trobaràs, amb qui t'adaptaràs, doncs ells ho viuen d'una manera molt més intensa, perquè, clar, normalment han estat en aquella escola i és potser el primer canvi més fort que viuran, no? I per això doncs, intentem que visquin aquest canvi de la millor manera possible. És un canvi, és un canvi, però nosaltres doncs, intentem aquí ja preparar-lo, fer-los competents ja, perquè allà no pateixin. I el bàsic que intentem inculcar és que siguin responsables, que se sàpiguen planificar, que és molt important que se sàpiguen administrar doncs, el temps. El primer curs és fonamental, perquè vens d'una altra etapa. Ara, també és veritat que per mi tots són importants, els quatre cursos, i diferents. Hi ha un primer cicle en el que es treballa més aquest canvi, aquest traspàs de la primària a la secundària, aquesta adaptació, però després hi ha un segon cicle, que és tercer i quart, on ja treballes una orientació. Durant tot el curs, les escoles i instituts fan un treball molt intens per facilitar el pas dels alumnes. Al llarg de l'any es fan seminaris i a mesura que s'apropa al final de curs es realitzen diferents trobades perquè els professors de secundària tinguin el màxim d'informació. Una informació on no només es té en compte els aspectes curriculars, sinó també el caràcter dels alumnes, com es relacionen amb els companys o amb els mestres. Tenim seminaris, com són uns 4 o 5 seminaris a l'any, que reuneixen totes les escoles i els instituts d'aquí de Castellà, i allà precisament treballem activitats, coses, perquè aquest salt que hi ha entre la primària i la secundària no sigui una cosa que no es pugui superar. Durant tot el curs fem una sèrie de trobades, 4 o 5 durant tot el curs, amb representants de les diferents escoles del municipi i els instituts de Castellà, i el que fem, bueno, treballem diferents aspectes que ens impliquen a tots, i una part important és doncs això, com fem l'acollida d'aquests alumnes que ens vindran i el traspàs d'informació que farem doncs, quan acaba el curs. I de cada nano portaré doncs, un dossier. Aquest dossier doncs, hi ha moltes coses apuntades, des de com aprenen, des de la relació que tenen amb companys i amb mestres. I després, al setembre, hi torno a anar i ja parlo amb cada tutor. Llavors aquí es fa un traspàs, un per un, alumne per alumne, on s'explica les característiques, les dificultats, i una miqueta doncs, a partir d'aquí elles ja els hi fan el traspàs a les mestres i poden doncs, també els agrupaments, perquè llavors també van a parar nens d'altres escoles, els agrupaments, tot plegat. Això és molt important. I ja tinc parlo amb els tres tutors, perquè normalment fan tres grups, i els hi vaig dient, doncs, aquest nano és així, és així, a part de que ho tenen per escrit. I clar, és molt important fer un bon traspàs per ells i pels mestres també. Tota aquesta feina que realitzen de forma conjunta les escoles i instituts té com a objectiu aconseguir que els alumnes que fan el canvi de primària a secundària no pateixin cap trasbals i que el seu desenvolupament acadèmic continuï amb normalitat. Arriba el final de curs i s'acaben les classes. Els alumnes de les escoles tenen per davant 86 dies de vacances abans de tornar a reprendre la rutina habitual. Però abans de dir adéu a l'escola, durant prop de 3 mesos, els nens i nenes gaudeixen d'un darrer dia molt especial. Nosaltres ens hem apropat a l'escola Font d'Alba de Terrassa per veure com s'acomiaden els infants i la festa que han preparat els alumnes de 6è. Bueno, el final de curs sempre, des de fa molt temps, que ho centrem en el comiat dels nens i les nenes de 6è que se'n van a l'institut. Aleshores, ells s'ofereixen sempre, sempre ho han fet de diferents formats, han ofert sempre als seus companys i als seus
les seves famílies una mena de regal, que consistia en el passat obres de teatre, activitats diverses, lúdiques. Són molts nervis, des dels nens, ja que venen, ja es venen esverats, nosaltres també anem esverats, perquè sempre se t'escapen coses, sempre ho vols tenir tot bastant lligat, i és una mica aquesta pressió de l'últim dia que surti tot una mica rodó. Els nens han participat, bueno, amb una alegria, amb un entusiasme. Per tothom era nou, però ara ho estan valorant fa un moment aquí amb els companys, que, bueno, que ha sigut una experiència nova, que els hi ha encantat, que s'ho han passat superbé. I, bueno, ha sigut com una cloenda del curs molt, no sé, molt, molt divertida. Nenes de sisè fan un ball, es disfressen i fan un ball. El Pol ja va l'institut. Després els veurem, val? Durant tot el festival, els nens i nenes de l'escola Font d'Alba han gaudit amb les diverses actuacions que han preparat els alumnes de sisè. Uns joves que l'any vinent ja no seran a l'escola i que s'enduen un bon record d'aquest darrer dia. I us presentarem el gran festival que hem preparat per a tots vosaltres. Els protagonistes d'aquesta funció són tots els nens i nenes de sisè. Amb aquesta festa, els mestres busquen estrènyer els llaços de la comunitat educativa i que els nens i nenes marxin de vacances contents amb la feina realitzada. L'objectiu fonamental és crear família d'escola, és a dir, els nens de sisè per nosaltres són el final de tot, pels mestres són el final del treball. Pels seus companys són el referent, perquè els petits s'emmirallen amb els grans. I a més són els que d'alguna manera portaran el nom o el bon nom o el treball del centre, portaran a un altre lloc. Que tinguin un record de l'escola, que ho visquin com el dia seu, com el dia que són especials, com el dia que tothom els recordarà i sobretot que tinguin consciència de que són les estrelles, de que avui és el seu dia, s'acomiaden de la nostra escola, hem estat encantats de tenir-los i que sigui molt especial. Un acomiadament dels nens grans, perquè els que munten tota la festa han estat els tutors, els mestres de reforç del cicle superior i, evidentment, els nens de sisè. És un acomiadament diferent, no? No tan pedagògic, no sé, és en plan festiu, en el qual tant els nens que ho munten com els que ho anem a veure, com he dit anteriorment, ens ho passem força bé. L'aturada de les classes per vacances d'estiu no ha de suposar un fre en l'educació dels nens i nenes. Tot i que la línia que s'està imposant és la de no carregar les vacances amb deures, els mestres sí que preparen recomanacions i tasques encarades a reforçar els aprenentatges que s'han impartit al llarg de l'any i amb l'objectiu de donar un impuls de cara al següent curs. És important que no desconnectin del tot, però també és important que no els amarguem les vacances. O sigui, jo no sóc molt partidari, en general, de la nostra comunitat educativa, d'agobiar-los l'estiu, o sigui, de posar-li moltíssims deures, de que es passin tot l'estiu treballant. No, del que es tracta és de que no perdin el contacte. Molts dels nostres alumnes no parlaran la nostra llengua durant l'estiu, potser no obriran un llibre, segurament, però el que es tracta és que ells no perdin el contacte a nivell significatiu. Bueno, el problema de les tasques, dels deures i dels deures d'estiu és una discussió que és molt antiga. Hi ha escoles i mestres que diuen que sí, que no, que molts, que pocs, que perden. Nosaltres com a escola sempre, sobretot els nens, els que passen a l'institut, els hi hem donat una miqueta de tasques de manteniment. Jo sempre els dic als pares, no cal que fem llibres o llegim grans històries, no. Es tracta que si aneu a comprar, us facin la llista de la compra. Si voleu explicar alguna cosa, que us expliquin per escrit moltes coses, perquè sobretot nosaltres, que és cicle inicial, que ho facin molt significatiu, que no sigui una obligació. També aprofitem aquest reportatge per parlar de la feina que han de realitzar els mestres un cop acabades les classes. Durant aquests dies, fins a arribar al mes de juliol, tot l'equip docent realitza una tasca de valoració del curs. Perquè una vegada que marxen els nens comencem tranquil·lament a analitzar com ens ha anat el curs, quines coses han funcionat, quines no, no només en l'àmbit o en el nivell de l'aula, que és la part més directa, o la primera part del front de batalla seria, sinó una miqueta més a nivell de gestió d'escola. Ara hem de fer moltíssimes tasques, s'han d'acabar avaluacions, s'han de tancar actes, s'han de fer moltíssimes reunions, s'ha d'encarar el curs vinent, perquè clar, després a l'1 de setembre tornem i comencen els nens, comencen el dia 12, però nosaltres tenim moltíssima feina a fer. Tots els mestres el que fem ara és endreçar tot el paperant que anem acumulant de tot el curs,
hem d'endreçar-lo tot, hem d'acabar de preparar programacions per al curs vinent, perquè després, quan arriba setembre, tenim molts pocs dies. El dia a dia escolar és un dia a dia que està ple de soroll, ple de tensions, ple de nervis, ple de presses, ple d'exigències, i és ara quan nosaltres podem fer una reflexió sobre tota la nostra feina, i a més sense la tensió d'haver d'entrar d'aquí 10 minuts en una aula en la qual les coses estan funcionant de la manera que funciona la vida, és a dir, de manera espontània. Per tant, sí que és importantíssim, és el temps que necessitem. Una bona opció educativa que recomanen els docents és la participació dels nens i nenes als casals d'estiu. Aquests els ofereixen l'oportunitat de gaudir d'una gran varietat d'activitats que els proporcionarà nous aprenentatges d'una forma diferent. Una tasca que realitzen els casals i que sovint és poc valorada. Els casals d'estiu, els esplais, a les colònies, el temps del lleure que es fa portat per professional o persones amateurs o voluntariat, però amb vocació d'educar els nens diferents de la família, és molt important. Els monitors dels casals d'estiu fan una feina impressionant, continuen amb una labor pedagògica com si fos l'escola, amb el tema d'hàbits, tema de normes, tema d'educació en general. Fan gaudir els nens, perquè no oblidem que els fan gaudir moltíssim. Professionals que saben perfectament què volen fer amb cadascuna d'aquestes, professionals o no, o voluntaris, però que saben què volen fer amb aquelles activitats, que no són activitats posades només per passar l'estona, sinó amb un objectiu. Comparteixen moltes vivències, estan a l'aire lliure, que si no estarien a casa, amb la Wii o amb la Play, doncs és primordial, perquè fan moltes sortides a fora, i fa moltes activitats que ja no són les que feien a l'escola, són més lúdiques, però igualment també ensenyen. Us heu de passar molt bé, heu de disfrutar molt, heu de llegir, recordeu que us he dit, perquè és important que vingueu preparats pel proper curs. Però sobretot passeu-vos bé, i de seguida, ja sabeu que de seguida tornareu. El darrer dia de classe és un dia d'acomiadaments, de dir fins aviat i fins i tot un adéu. En definitiva, és un matí ple d'emocions per als nens i als mestres. Es tanquen 9 mesos de treball conjunt que ha implicat l'esforç de tots. Als nens i nenes de totes les escoles els hi desitgem unes bones vacances d'estiu. Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius a la nostra comarca, aquí, al Canal Terrassa Vallès.